passada ja no hi vaig anar perquè estava Aquí nosaltres ja hi vam vindre al 25è aniversari i nosaltres avui tornem a ser aquí per donar constància que la llavor que ells van posar ha donat fruit any rere any. No la van començar pensant ni que fos agraïda ni que fos reconeguda. En canvi, els hi reconeixeu i els hi agraïu. Quan ells ho van fer, doncs, perquè els sortia del cor, perquè era el seu tarannà, el treballar pels nens, treballar per la ciutat on vivien i estimaven, i que allò doncs perdurés. Un record, un homenatge als que van ser els fundadors. Jo no els vaig conèixer, però sí que he conegut tota la tasca que aquests fundadors van endegar a la nostra ciutat, com ho recordaven els que m'han precedit a la paraula, i per tant mereixen d'entrada tot el respecte, tota l'estimació i reconeixement de la tasca que hem fet a la nostra ciutat, i per tant com a Ajuntament els hi hem d'agrair. Som petits, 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 de la sala que la pensa per obrir els 5 sentits. A la vida que comença som petits, ja veureu quina fandor. Quan els nois tornaran homes ja veureu quina fandor. Som petits, som de l'avui el demà. Som l'anhel, som el gra, som la collita que vindrà. Fa 50 anys que junts anem cantant, de cares passes volem polainar. I amb il·lusió unim les nostres veus, davant la Pasqua que ja és aquí. Menjant de flors i l'olor de mel, ja surt el sol per donar-nos alegria. Les caramelles del cel malvent, cançons boniques per tots els racons. Fa 50 anys que junts anem cantant, de cares places volem polainar. I amb il·lusió unim les nostres veus,